Ja ha entrat en funcionament el Servei d'Informació Ambiental a les platges de Vilanova i la Geltrú. Un dels seus objectius principals és fer accions per protegir el corriol Camanegre, que nidifica sobretot a la platja de Riba-roges. Des de l'1 de març, l'accés a la platja entre el dic de Ponent i la passera de la Pasífae està prohibida als gossos. Una de les tasques dels informadors és fer saber als propietaris d'aquesta restricció i informar-los que fins que no comenci la temporada de bany, els gossos hi poden entrar a la resta de la platja de Vilanova, però no en aquest tram específic. El Servei d'Informació es reforça també amb la presència de la policia local. Si es detecta alguna infracció de la normativa, s'imposen sancions. L'any passat, per exemple, es van tramitar 27 multes que poden arribar als 300 euros perquè són considerades infraccions greus. La presència de gossos en aquesta platja és un dels grans problemes pel corriol camanegre, una espècie vulnerable en perill d'extinció que nidifica sobretot a la platja de Riba-roges, al voltant de la desembocadura del torrent de Sant Joan. Però el decret municipal també estableix la prohibició de sorolls d'intensitat alta i moviments o accions que puguin interferir negativament en les espècies nidificants. També deixa constància de la prohibició de l'ús de pirotècnia en aquest espai concret.